La Fundació Joan Salvador Gavina, des de fa 42 anys, atén a famílies en situació socioeconòmica molt precària. Campanyes com Suma pel Raval afavoreixen que aquestes famílies tinguin les seves necessitats cobertes i en donem moltes gràcies. Fundacions i entitats socials com és la Fundació Gavina i Tot Raval han fet un cop de mà en aquestes necessitats que tot just les administracions públiques no han arribat. Suma per Raval consisteix en recollir donacions per repartir entre totes les entitats del barri de Raval i les xarxes de suport social a famílies, nens, gent gran. Gràcies a Suma pel Raval, l'Associació Educativa Integral del Raval, fem l'acompanyament a fer la compra per establir un espai de vincle i de confiança i on la gent s'hi pugui sentir còmoda. Amb aquest suport, les famílies poden tenir un Nadal aquest any diferent a d'altres. Me han dicho en el casal, mañana nos vamos a hacer una compra. Están esperando mis hijos esta compra de hoy. Suma per Raval, tothom suma.